Tots hem sentit alguna vegada parlar sobre separar i reciclar bé, però realment coneixem les conseqüències per al medi ambient de no fer-ho? Ah, per cert, nosaltres som l'Aina Tellez, la Laura Albert, la Irene González, la Noa Izquierdo i jo el Víctor Pinedo, i us presentem el nostre treball Separem bé? Durant el curs 2021-2022, els alumnes d'Aquari Sobé hem realitzat un estudi estadístic per veure si els alumnes del nostre col·legi Regina Carmeli saben separar bé i si ho fan. També hem realitzat una campanya per poder conscienciar la gent sobre les conseqüències de no separar bé i informar sobre la recollida selectiva de la nostra brossa. Vam utilitzar la campanya per poder comparar si abans i després hi havia hagut algun canvi de les dades de la recollida i veure si la campanya havia causat algun efecte o no. Amb aquest estudi estadístic volem assolir els següents objectius: saber si els alumnes de tercer i quart d'ESO separen bé, conèixer les conseqüències de no separar bé, saber si els alumnes estan conscienciats sobre els efectes que provoca no separar bé, saber si els ciutadans de Rubí disposen d'informació de fonts oficials sobre com separar bé i quines són, conèixer com gestiona els residus l'Ajuntament de Rubí, com conscienciar els ciutadans i com els motiva a reciclar, conscienciar la població dels problemes que pot provocar no separar bé, conèixer els efectes d'una campanya sobre les persones, buscar possibles respostes a per què no separen bé. Abans de començar el nostre estudi, vam voler informar-nos de tot el que necessitaríem saber. Vam començar amb el més bàsic, què és separar bé. Després de donar-hi moltes voltes, la nostra definició va ser la següent. Separar bé és classificar correctament els residus perquè puguin ser tractats i reciclats adequadament. Més tard, ens vam anar fent preguntes sobre el que creiem que era més rellevant. També vam fixar una temporització per poder concretar les dates per a la campanya i per a la recollida de dades i vam preparar activitats per a la campanya i per a l'estudi. Vam dissenyar un qüestionari amb l'objectiu de veure si els alumnes de l'ESO saben separar bé i si ho fan a casa. Amb les respostes vam fer gràfics per poder fer una anàlisi de dades per al nostre estudi. Després d'haver buscat informació sobre la recollida selectiva a Rubí i haver fet el qüestionari a tercer i quart d'ESO, vam fer unes hipòtesis. Són les següents. Els alumnes sí saben separar. Els alumnes separen millor la brossa del contenidor blau. Els alumnes separen pitjor la brossa del contenidor groc. Després de la campanya, els alumnes separaran millor. Les campanyes que hem realitzat són les següents. Presentació en presi, per fer una exposició oral a les aules de tercer i quart d'ESO sobre la recollida selectiva i les conseqüències de no separar bé. Lloc temàtic per aprendre quin és el contenidor correcte per a cada residu. Pòsters sobre el reciclatge, l'alumini, paper i cartró, l'orgànica, cuidar el món i la recollida selectiva. Es va tornar a fer el mateix qüestionari a les mateixes classes per veure si les campanyes els van conscienciar i si van aprendre a separar bé la brossa. Després de les hipòtesis vam iniciar la recollida de dades. Primer agafàvem una paperera del pati de tercer i quart d'ESO i llançàvem la brossa al terra. Després observàvem quina brossa estava ben separada i quina no. Posàvem en una bossa d'escombraries la brossa ben separada i en altres bosses posàvem la que estava mal separada. A continuació passàvem totes les bosses per saber la quantitat de brossa ben separada i mal separada. Per acabar omplíem un formulari del que volíem saber quan estàvem fent la recollida de dades, de quina paperera venia la brossa, de quin tipus era la brossa i el pes de la brossa en grams. Per veure millor els resultats vam fer uns gràfics. Al final es van realitzar un total de 3 recollides de dades. Amb aquest mètode vam poder observar si les campanyes havien donat resultat o no. Vam estudiar la correlació per veure si les campanyes havien donat efecte o no i vam veure que en totes les papereres, excepte en l'orgànica, no hi ha una bona correlació. Com vam veure que no hi havia una bona separació de residus, vam fer un qüestionari preguntant als alumnes si separaven bé o no i per què. Molts van contestar que sí separaven bé perquè era bo per al medi ambient o perquè no volien contaminar, però tantes respostes afirmatives no concorden amb els resultats que hem anat veient a la recollida de dades. Hem arribat a la conclusió sobre la recollida de dades que la gent no acaba de separar bé. Mirant el resultat de les gràfiques d'abans de la campanya, ens adonem que la majoria de la brossa va ser llançada al contenidor incorrecte. Després de la campanya es va notar una millora, però després del joc les dades de brossa mal llançada van augmentar. Amb el qüestionari Separem bé, ens hem adonat que hi ha una gran majoria de persones que sí saben on s'ha de llançar cada cosa. Si ho comparem amb el resultat de la recollida de dades, ens adonem que els alumnes saben la teoria de la recollida selectiva, però molts no la duen a terme. Si ho comparem amb el resultat del qüestionari d'abans i després de la campanya, ens adonarem que s'han mantingut els resultats positius i que en alguns casos han millorat. Degut a que els resultats del qüestionari Separem bé no concordaven amb els resultats de la recollida de dades, vam realitzar un altre qüestionari preguntant als alumnes si separen a l'hora del pati i per què.
El qüestionari ens ha fet dubtar més, ja que la majoria dels alumnes van dir que s'hi separen al pati, però els resultats de la recollida de dades no diuen el mateix. Per tant, hem arribat a la conclusió que els alumnes saben que reciclar està bé i ajuda al medi ambient, però per les raons que siguin no ho posen en pràctica. Davant el problema hem volgut buscar algunes possibles solucions. Es podrien senyalitzar millor les papereres i posar cartells, fer campanyes durant els següents cursos, fer excursions a plantes de reciclatge, concursos per classes per motivar els alumnes i fer que els alumnes portin carmanyoles. Espero que heu après molt sobre reciclatge i que a partir d'ara llanceu la brossa on pertoca. Voldríem donar les gràcies a tots els alumnes i a tot el professorat que ha estat implicat i ha dedicat el seu temps durant la realització d'aquest treball.